com sabeu, Boscos del Monegre, igual que les altres organitzacions que no estan recepcionades, tenen unes mancances molt grans, ho sé de primera mà. Jo he viscut allà uns quants anys i sé totes les mancances que té aquesta organització. Recordar que aquesta organització no està recepcionada i el que comporta. Els veïns saben perfectament que tot el que es faci allà, tot va a càrrec seu. Parlo de despeses. I que tot el que es faci a partir d'ara, encara que sigui reparar qualsevol forat, tapar qualsevol forat del carrer perquè està en mal estat, tot això a la llarga anirà a càrrec seu. En quant als punts que m'has comentat, jo després ja li passaré la paraula a les meves companyes o als meus companys que podran especificar més bé cada punt, però sí que puc dir que el de les parcel·les municipals s'atendran a la primavera, perquè és la millor època que es pot fer. La neteja de les parcel·les municipals que tenim a Boscos es farà durant la primavera, perquè és la millor època per fer-ho. I el tema de les desllavissades amb les intervencions que es faran també de les parcel·les quedaran solventades també a la primavera. El tema dels hidrants, si vols la Maria Àngels us pot contestar l'Àngels, i la Patrícia amb el tema de l'asfalt us ho dirà millor que jo,